Guanau és un projecte pilot del Casal dels Infants, financiat pel GIS. Està dissenyat per atendre a famílies amb infància i adolescència en situació d'elevada vulnerabilitat. L'objectiu primari del servei és promoure la permanència dels infants i adolescents en els entorns familiars i garantir el seu retorn. A Guanau som 3 professionals, una educadora social i 2 psicòlogues, una d'aquí del Casal i una de Sant Pere Claver. En general, el que veiem és que les famílies des d'aquí s'emporten eines, s'emporten recursos per augmentar les seves capacitats com a pares i com a mares, i el que fa és que es puguin sentir més tranquils, amb més autonomia, amb més seguretat, per poder fer front a les situacions que es troben en el seu dia a dia. I també el que treballem molt és el coneixement dels recursos del barri, perquè es sentin recolzats, puguin ampliar la seva xarxa i trenquem moltes barreres de solitud i aïllament. Nosaltres, des del Hub d'Innovació Social i Sanitària, creem una segona convocatòria amb un repte que és justament crear alternatives comunitàries a la institucionalització. I dins d'aquest marge ens arriba un projecte que és Guanau i que s'alinea molt bé amb el repte que havíem proposat. Vaig veure Guanau, que significava família extesa en maori, em va emocionar. Crec que la família extesa resumeix molt bé de què va aquest projecte, no?